Pep Brocal és llicenciat en Belles Arts i va iniciar la seva carrera en el món del còmic a la dècada dels 80. A banda de publicar nombrosos còmics i novel·les gràfiques, ha il·lustrat més de 60 llibres infantils i juvenils i també és l'il·lustrador de la col·lecció A Punt. La seva trajectòria ha estat reconeguda amb el primer Premi Ara de còmic en català i el Premi de l'Associació del Còmic a la millor obra nacional amb Inframundo. A més, fa serigrafia, xilografia i és professor d'il·lustració. Quin creus que és el paper de l'humor a la teva vida i quina funció té? L'humor és un tret cultural que varia segons el lloc, el país, la història, els costums i el caràcter de les persones o dels pobles. Com la gastronomia ens defineix millor que no ens pensem. Sense afany de generalitzar, es diu que els d'aquest país ens perd l'humor escatològic, vergonyós, blanc, fi i psicalíptic, o sigui, de pit i cuixa. Al mateix temps, un humor que sovint voreja la ironia i de vegades arriba al sarcasme. I en canvi l'humor gruixut ens sembla inadequat i barroer. Deu ser difícil traslladar l'humor a la vinyeta, o com a mínim a mi m'ho sembla. Com t'ho fas? Quin és el procediment o el procés que segueixes? Ben cert, és força difícil traslladar l'humor a qualsevol disciplina artística, teatre, cinema, literatura, etc. I efectivament també és complicat portar-lo al terreny del còmic, que és una manera com una altra d'explicar històries. De fet, crec que és més complicat explicar una història amb humor que sense, i en canvi, paradoxalment, s'ha considerat sempre la comèdia una mica per sota del drama. Aquests que fan riure no ens els prendrem seriosament, oi? I com dic, és rient que es diuen les veritats. En el meu cas, crec que quan faig un còmic no puc evitar que traspui aquest humor que forma part de la meva manera de veure les coses, els personatges, la realitat. Més aviat crec que si em proposo narrar un drama he de procurar a consciència tancar l'aixeta de l'humor per no resultar graciós si no toca. De vegades el gag surt sol, com si tingués vida pròpia, i de vegades, en canvi, quan el busques no hi ha manera. Creus que l'humor és universal o cada lloc té unes característiques particulars? L'humor em sembla una eina fonamental en el dia a dia, com una manera, si no la millor, d'encarar qualsevol circumstància personal, ja sigui positiva o negativa. El riure és un dels trets fonamentals de la intel·ligència que ens fa humans, i com a tal poder riure de gairebé tot em sembla un exercici de saviesa difícil i molt necessari. Quan dic gairebé tot, sé que obre un meló de difícil definició i és que aquest debat porta cua. On són els límits de l'humor? N'hi ha d'haver? Podem riure de tot? Bé, com dic, és un tema inacabable i controvertit. A banda, no sempre l'humor s'identifica amb el riure. Això també és veritat. Hi ha la sàtira, la ironia, l'humor fi, l'humor negre, el grotesc, la caricatura, etc. A vegades parlem de novel·la gràfica, de còmic, de tires còmiques o de vinyetes. Ens pots aclarir la diferència? El que entenem per còmic és aquest híbrid de dibuix i narració que ens és força difícil de definir, ja que hi ha moltíssimes formes d'expressió dins del còmic, i no totes han estat explorades encara. En principi, i per simplificar, còmic és una narració a partir de dibuixos seriats o seqüenciats, el que entenem per vinyetes. L'un rere l'altre, per entendre'ns. I fixa't que no parlo de text, perquè el text escrit pot ser-hi present o no en una narració. El que sí que sempre hi trobarem és alguna mena de dibuix. Una tira còmica, per exemple, és una de les moltes aplicacions del còmic, en aquest cas preferentment en la premsa diària, on en una sola tira poden aparèixer una, dues o tres o quatre vinyetes. La definició novel·la gràfica neix en un moment donat de la història del còmic en un intent de vestir-lo de caràcter adult, anant alhora a cercar històries i maneres de narrar o de dibuixar que dotin el conjunt d'un prestigi que la societat no li havia reconegut abans.
Com a il·lustrador que combina totes aquestes formes d'expressió, amb quina et sents més còmode? Com a dibuixant em sento còmode en qualsevol de les formes d'expressió que es deriven del dibuix. I aquest àmbit no té límits, només el dels recursos, talent i capacitats artístiques pròpies. Personalment no faig distinció entre vinyeta, còmic o novel·la gràfica. A l'hora de dibuixar m'agrada fer servir estratègies pròpies del còmic, però també de la il·lustració, del gravat, etc. Perquè en definitiva no considero que hi hagi barreres en l'art, i si n'hi ha, hi són per saltar-les, com en la vida.